a totes. Bona nit, bona vesprada, bona nit a totes i tots i benvinguts al Col·legi Major Rector Peset de la Universitat de València, que és l'únic col·legi major que ens queda, d'una universitat pública, no així, sinó a tot el País Valencià. I a banda de ser centre cultural, que ho intentem, connectar-la a l'acadèmia i a la societat i gaudir d'aquesta interconnexió entre els moviments socials, el professorat, els investigadors, els estudiants i demés, també acollim a 140 estudiants que tenen el privilegi de poder viure així. Manolo. És que Manolo Molins va ser professor meu i quan ho mire me desconnecte. Un autèntic plaer donar-vos la benvinguda, agrair a Emília el que hagi optat per proposar-nos fer la presentació de la seva bioficció. Van quedar que... A mi m'en dona molt de palo estar entre aquests mostres i parlar d'etiquetes que ells mateixos van fer. Mostres mestres, que és un autèntic plaer, però moltíssimes gràcies, Emília, per haver optat a poder fer aquesta presentació. I, Alfons i Adolf, també, moltíssimes gràcies per poder compartir aquesta taula. I també a Paz Navarro, que és la codirectora, o CEO, que diuen ara en els moderns, CEO, de l'editorial Posidònia i del grup Sargantana, que és un referent. I a més, després, com mola esto de les noves tecnologies, eres un referent també de les joves empresàries i la Confederació de Joves Empresàries. Que sàpies que així, per el tipus de gent que estem, de bon rotllo, Perquè, clar, així la majoria de gent estava el dissabte en la manifa contra la guerra, no, Emília? Ai, si tu vas llegir el manifest! Que és un autèntic plaer, no?, estar entre aquests referents, tant en lo intel·lectual com en lo social, i jo la veritat és que estem supercontents d'acollir. Entonces anem a fer un acte que el més important possiblement siga el tindre la presencialitat i la reflexió al voltant de cartes marcades. Entonces, com l'hem plantejat, primer Paz tindrà unes paraules, després he sortejat en la meva ment entre Alfons i Adolf, perquè si era començar per l'A serà ja complicadíssim, i si començava les lletres, entonces ha eixit en la meva ment que era millor que el prologuista fora el primer en parlar, que després Alfons fora ell, i ja, Emília, ells tenen marcat el temps. 10 minuts, 15 com a molt, i tu ja no sense control. Saps que este és l'únic lloc de la Universitat de València que podem estar 24 hores tot el dia, que n'hi ha gent, o sigui, així. Però tenim que anar-nos a sopar també, no? Dit això, Paz, moltíssimes gràcies per la teva presència i tens la paraula. Un placer, muchas gracias. Y gracias por acogernos en el Colegio Mayor para hacer esta presentación en este salón tan chulo, que que da gusto, la verdad es que ver lleno, porque hoy en día, desgraciadamente, para los eventos culturales y presentaciones del libro, no es nada habitual ver este aforo, ¿no? Así que, Emilia, enhorabuena. Eso dice mucho, dice que la gente te quiere y te sigue, y no es nada fácil hoy en día para una presentación de un libro tener este llenazo total. Como decían, yo soy Paz, cofundadora del Grupo Editorial Sargantana. Dentro del Grupo Editorial, que somos una editorial joven con unos 11 años de trayectoria, tenemos un sello editorial que es Posidònia, con el que publicamos narrativa. Es uno de nuestros sellos más jóvenes y es un honor poder contar con Emília dentro de nuestro catálogo, porque sabemos que nos va a dar muchísimas alegrías y mucho reconocimiento. Y no hay más que ver el evento de hoy. Hoy es el primer acto de promoción del libro, pistoletazo de salida de toda la promoción que vamos a llevar por delante, y sé que esto es muy muy buena señal, y dentro de nada tendremos la segunda edición en nuestras manos. De hecho, fuera estaba el librero de París Valencia, al que agradezco a París Valencia que nos haya acompañado también hoy para cubrir este acto. Le he dicho, te va a tocar irte a la tienda por más, porque hoy no se puede ir nadie de aquí sin su libro. Y se ha ido corriendo, está ya haciendo la gestión para que nadie se vaya hoy sin su libro y luego Emília pueda firmar a todo el mundo.
Bueno, pues nosotros, aunque somos una editorial joven, tenemos mucha tradición en el sector por el equipo que forma la editorial y para nosotros es muy importante cuidar las ediciones. Nos gusta que los libros no tienen que ser buenos, obviamente, pero además que las ediciones estén muy cuidadas y trabajamos con mucho mimo cada una de nuestras ediciones, porque nos gusta que tener un libro de nuestro en vuestras manos pues sea toda una experiencia de lectura y es con lo que trabajamos y bueno, el resultado ya lo tenéis aquí a la venta, muchos ya en vuestras manos y esperamos que lo disfrutéis muchísimo. Yo solo quiero dar las gracias a Emilia por la confianza de depositar su obra en nuestras manos. Es un acto de confianza, así que aprovecho la ocasión para dar las gracias públicamente y espero que vengan muchísimos libros más por delante. Gracias. Pues moltíssimes gràcies per l'opció que haveu fet per les joves promeses que esteu fent. Bueno, moltíssimes gràcies perquè la veritat és que la col·lecció és superinteressant i que el món del llibre continue viu és imprescindible per a la cultura. Jo moltes vegades quan veig a la cafeteria un estudiant nostre en un llibre m'aprope, le felicite, l'abrace, me dona molta il·lusió. Tampoc els boomers estem en els llibres tots. Bueno, vull dir perquè l'han comprat, però que tampoc estem tots ahí en l'aparato. Bueno, dit això, tenim l'honor de que Adolf Beltrán català ha fet el pròleg, un pròleg que, ostres, en una intensitat que m'agrada moltíssim, i també és d'estos periodistes, novel·listes que ens ha fet gaudir molt, per una banda, la part més de l'oci literari, però també d'haver-nos aproximat a la realitat en temps difícils, des de la seva tasca com a redactor, i cal dir-ho, també per a l'última seva època com a director del diari Puntes, Comunitat Valenciana, que possiblement per a molts de nosaltres és un referent i que ens està ajudant moltíssim en la complexa realitat valenciana a saber què passa. Per tant, Adolf, moltíssimes gràcies no solament per estar així, sinó també per la teua feina, pel teu compromís amb la societat i per haver-nos ajudat a tantes ciutadans i ciutadanes a créixer i a comprendre política, social i culturalment el que ens passava. Gràcies. Bé, gràcies per la presentació. Estar en el Col·legi Major Rector Peset per a mi és com estar en casa, perquè, i a més ara m'estava recordant que Emilia i jo hem compartit moltíssimes actes així, perquè aquest és el local on la Unió de Periodistes fa sempre les seues assemblees i les seues reunions. Per tant, és un poc com un espai de referència per als periodistes que tenim la seu ahí davant, la Unió de Periodistes, som veïns del Col·legi Major, en fi, de moltes altres coses, perquè este sí que, com abans has comentat, és un lloc de referència. Me perdonareu que estic un poc afònic i, per tant, ja vos advertís que procuraré no fer-ho molt llarg, per tant, li deixaré temps del meu, segurament, al fons, que sé que té més facilitat per a enrotllar-se que jo. Però sí que voldria comentar algunes coses. Estàvem parlant abans d'entrar del tema del llibre i d'aquest qualificatiu, aquesta cosa de l'autoficció, que és la gran definició del llibre que ha fet Emilia. Alfons ja vos explicarà que ell és més afrancesat que jo després esta qüestió. Massa faena m'estàs donant. I segurament vos parlarà d'Annie Ernaux i la Premi Nobel de fa 3 anys, del 22 va ser, i un poc què vol dir tot això de l'autoficció. Jo crec de totes maneres que en el cas d'Emilia és una tria que és clau en el seu llibre, que és quin tipus de plantejament vas a fer sobre els materials sobre els quals vols treballar. Materials són unes cartes i a veure com s'aborda això, perquè jo crec que la tria podria haver optat per fer una espècie de memòries, el qual potser ha generat un altre tipus de llibre completament diferent, però ha optat per aquesta idea de l'autoficció, que és convertir-te al mateix temps que eres autora, convertir-te en personatge de la teua pròpia ficció, que no és una ficció tampoc, en el fons. I jo crec que ha funcionat bé també la idea d'utilitzar la tercera persona, és a dir,
no contes des del jo, que és un tema que jo crec que això té molt a veure, perquè som periodistes i el jo mos para. Els periodistes del jo no ens funciona. Tenim com una espècie de cosa en l'ADN que fa que el jo ens funciona malament, ens va molt millor contar les coses en tercera persona. Jo crec que ja ha sigut un encert de cara al tipus de llibre que Emilià anava a plantejar. És un llibre que ve del títol, les cartes marcades, l'objecte central, l'element sobre el que estan articulades són unes cartes, cosa que avui en dia és ja una cosa pura arqueologia, perquè parlem de cartes d'aquelles que s'escrivien o bé a mà o bé a màquina d'escriure i que s'enviaven per correu, i tot això avui en dia ja està completament periclitat, i és impossible ja que es produïsca una comunicació d'aquest tipus, i per tant és la mort d'una manera de relacionar-se també, perquè no és el mateix escriure una carta en temps, que saps que li arribarà al teu interlocutor en una certa distància temporal, que com ara que poses envies un correu electrònic i no té de guiar aquesta cosa de les xarxes socials, que més d'un hauria de frenar-se i no anar sempre pegant al botonet per la quantitat de tonteries i de barbaritats que són capaços de produir. Per tant, aquestes cartes marcades, quin material és? És un material que li permet a Emília, a partir de la seva experiència, contar una època, d'alguna manera. És a dir, és un poc allò de l'autoficció en el sentit d'utilitzar la teva experiència personal, intransferible, per a donar una idea i d'alguna manera també fer una espècie d'assaig sobre el que va ser una etapa, de com era una societat, de com van passar unes certes coses. Les cartes tenen el morbo de que apareix un personatge famós de la televisió, Jesús Hermida, que això després Emília ja ens contarà un poc tota aquesta qüestió, i per tant no vaig a fer massa incidència en aquest tema, perquè Emília jo crec que ja us ho explicarà en més detall. El que sí que voldria dir és que és el que ha aconseguit Emília Bolínches en aquest exercici, triant aquest tipus de literatura, d'exercici literari. Jo crec que ha aconseguit reflectir una època que jo definiria com la post-maig del 68, que així va arribar en retard els efectes del maig del 68, però va ser aquest moment de la transició, que s'acaba la dictadura franquista i ve la transició i ve una altra etapa democràtica, però està molt ahí, perquè un poc ara parlar de maig del 68 també pareix parlar de fa molt, perquè és del segle passat, que és d'allò que dia havia un escriptor mexicà que proposava que igual com nosaltres parlàvem dels decimonònics, nosaltres ara som vigesèmicos, deia ell, som del segle XX. Què va significar el maig del 68? Hi ha una lectura política del maig del 68 que probablement és la que jo crec que avui en dia té menys interès, que va ser una lectura, una derivada política que va tindre les seves coses interessants, l'anticolonialisme, però també molts ismes que van generar moltes sectes polítiques i moltes desgràcies. Va haver-hi una herència molt contradictòria del maig del 68, però el que no se pot negar és l'efecte que va tindre com a revolució en quant als drets socials i els drets personals i les llibertats personals. I jo crec que això és el que està molt ben contat en el llibre, sense contar-te fer-te sociologia, sinó contant-te l'experiència d'una persona que va viure aquests anys i la peripècia vital que es trasllada ahir. Això, que podria haver sigut un gran reportatge periodístic, està molt articulat per les cartes. Les cartes precisament li donen, d'alguna manera, fan com un poc la columna vertebral de tota aquesta història que se conta
a partir d'això. I no vull insistir més perquè, com veieu, estic un poc afònic i jo crec que la paraula, Alfons, que mos posa en situació, i Emília, que mos conta les coses que hi ha que contar del llibre. Gràcies. Pues, Alfons, jo podríem millor augmentar-te 5 minuts més, perquè se t'ha carregat de molta... Adolf t'ha carregat de molt. Bueno, molta gent coneguem Alfons per la seva trajectòria com a creador, com a novel·lista, com a escriptor, la seva vessant de la militància per la memòria democràtica, però també per el que ha estat el seu compromís des de la Universitat de València en la direcció d'aquest fòrum de debats que han sigut molts anys que ens han servit per a generar espais de reflexió, d'anàlisi d'una manera crítica. Moltes vegades pensem que si no fem una cultura crítica ens quedem en aquest oci d'autosatisfacció, de satisfacció onanista, però que cal fer aquesta opció per una cultura crítica i transformadora, de manera individual i també col·lectiva. I ahir, al fons, des del que ha sigut el fòrum de debats, perquè, ja estàs jubilat, no m'han dit, no? No. Des del que ha sigut la seva tasca com a fòrum, com estem parlant de la universitat, volia també donar la benvinguda i la felicitació a Carlos Javier Olano, que serà... Sabeu que la universitat ha tingut un procés electoral canviant després de 8 anys de Mavi, que ha sigut la nostra primera rectora dona, que ha sigut molt potent socialment. Hem tingut un nou procés i ha guanyat Juan Luis Gandia, i Olano serà el proper vicerector de comunicació. Te dono la benvinguda també a la teua casa i millor dit, impossible. Alfons, preparat per a parlar-nos de cartes marcades, d'Emília Bolinches? Després de totes les amenaces, intentaré ser breu. En 2 hores, com a molt. Bé, gràcies a Carles Javier per haver-nos obert les portes del col·legi, a l'editorial per publicar el llibre d'Emi, a Emi per haver-lo escrit, i sempre compartir un temps amb Adolf és un goig, i sobretot amb vosaltres recordeu, Emi, sobretot quan t'acomiades dels actes, mirar dalt, que també hi ha gent, que no només mirar així, sinó que dalt també hi ha gent. El bonic del llibre, ho he dit moltes voltes, és que congrega un munt de gent, gent que feia molts anys que no ens veiem, aprofitem el llibre per trobar-nos i començar a parlar del colesterol i de coses d'estes, però sobretot el llibre fa que ens ajuntem una estoneta. Bé, deia, no sé si Carles Javier o Adolf han dit agrair-li a Emi el llibre. Sí, agrair-li a Emi, jo li hauria agraït moltíssim més si el llibre haguera tingut 150 pàgines com el meu. Però quan ella em digui són 600 pàgines, dic, hosti, 600 pàgines. Jo que sempre en entrevistes i això dic, odie els llibres de 600 pàgines. Quan en una entrevista que me feien fa molts anys jo deia que odiava els llibres grossos, i me cridà la Almudena Grande i diu, pues voy por la pàgina 1000 del corazón helado, por la pàgina 1000. Vull dir que els llibres són de pes, I de fet, quan jo li comentava a Emi, és que jo de 150 pàgines no puc passar. Diu, pues jo me passa al revés. Quan més escric, més necessite. Dic, hòstia, ja estem, total, 600 i pico pàgines. O sigui que un agraïment relatiu en este cas. Però després hi ha una cosa fonamental, he d'intentar ser molt breu, fonamental. Clar, quan te trobes que la història fonamental és com les cartes que s'escrivien ella i Jesús Hermida, dius, ja estem. Ja estem. Vaig a mirar en Viquipèdia a veure si és de veres, a veure si en algun lloc estan les cartes que s'escrivien, perquè, clar, Emi posa d'Emília a Jesús, puta mare, de Jesús a Emília. Aleshores, clar, veus això i dius, tela. I damunt, quan veus el pròleg,
que Adolf ja ho diu, diu autoficció. Si hi ha una paraula que per a mi intenta averiguar què és l'autoficció, perquè diuen que jo faig autoficció. Jo no sé exactament lo de l'autoficció, evidentment és que se converteix en ficció. I per tant, en els llibres d'autoficció hi ha aquesta barreja de ficció i de no ficció. Però dic això, però no evidentment en plan crític, perquè a més hi ha tot un corrent teòric que parla de l'autoficció. Primer era la metaficció, després l'autoficció. Però jo sí que voldria ràpidament insistir en aquest detall de lo que és les ficcions. L'escriptura d'un llibre és el capdavall salva el llibre. Jo, clar que diguem-ne, el nucli més important és la relació epistolar entre Emilia Bolinches i Jesús Hermida, però també en Vicente, que és un personatge fonamental en la novel·la, que és el seu col·lega de jove, el seu marit després, i per tant hi ha una sèrie de... Pràcticament les cartes són entre Emilia i Vicente, Vicente, Emilia, Jesús Hermida i Emilia. I després n'hi ha alguna també en Rosa Solves, crec que al final, si no directament, en alguna referència a aquesta comunicació que teniu entre les dues. Però, de veres, i per parlar un poc de la ficció i l'autoficció, a mi, clar que és el nucli principal i per a ella serà tan important les cartes creuades, marcades o no marcades, en Jesús Hermida. Però l'important ja no és això. Jo he intentat fugir en la meva lectura del que hi havia de veritat, entre cometes, en el llibre. I la millor manera de no caure en aquesta tentació, d'intentar averiguar a cada ratlla que llegeixes què és de veres i què no és de veres, no, hi ha una cosa que la gent, i hi ha molta gent que es dedica a allò d'escriure, hi ha una cosa fonamental. Deixem-nos d'històries, parlem de ficció, de no ficció, del que parlem, però no oblidem una cosa que apareix en la pàgina 615, crec, del llibre d'Emília, i és la paraula veritat. Què gràcia te fa, i dic en el pitjor sentit, que quan parlem de si és de veres el que escriu, si no és de veres, no me refereixo al llibre en general, que no parlem d'una cosa que és fonamental, que és la veritat. I ho he dit en alguna entrevista, i és una frase que s'ha quedat, per a mi és important. Hi ha gent que tira mà de la ficció per a unflar-se a contar mentires. I la ficció no és mentira, per a res. La ficció no és mentira. Hi ha també una teoria molt estesa i molt assentada, que és la verosimilitud. La ficció és verosímil, perquè us ha de creure allò que llegeix, que pensa que no és de veres, però pot ser de veres. Mira, no. O és de veres o no és de veres. I el llibre d'Emília me l'he cregut, i me l'he cregut per una raó fonamental, per l'escriptura. Perquè clar que parlem de les cartes que es creues en la gent del llibre, no? Però, i el relat, ixa veu, que és, i ho dic sense problemes, magistral, la manera de solventar l'embolic del que és el jo de les cartes i el jo al marge de qui conta la història. Bueno, això és un embolic que quan llegiu el llibre ja ho veureu. Adolf, quan t'has fet el pròleg, té la marinera haver llegit el llibre i haver quadrat tot això. És a dir, ixe jo, això és jo en plural, de la novel·la, que en teoria és el més fort del llibre, no. El més fort del llibre és com se salva el llibre a través d'allò que és l'única eina que tenim la gent que escrivim llibres, i és l'escriptura. No hi ha més salvació que l'escriptura. Qualsevol història és digna de ser contada, i així hi ha gent que des del teatre, les novel·les, el periodisme, ha contat històries. Sense una bona escriptura, cap història paga la pena. Qui salva, en definitiva, una història és com l'escrivim i després, i fonamentalment també, on se situem per a contar la història. On se situem? On te col·loques tu per contar aquesta història? Què pinta la teua mirada en aquesta mirada que després serà múltiple a l'hora d'acostar-se a aquesta història que tu has escrit? On te col·loques per
per contar una història. Per tant, este llibre, aquestes 600 pàgines que jo al principi maleïa, pues, al final, evidentment, funciona perquè funciona l'escriptura. No sé, alguna gent ja haureu llegit el llibre, però quan el llegiu podem discutir-ho. Qui salva el llibre de debò no és aquest personatge fantàstic, i dic fantàstic en els dos sentits, que pot ser fantasiós, la història que conta, i que era fantàstic en el seu treball periodístic, en sentit de gran. No, el que salva les cartes d'Emi i de Jesús Hermida és com està escrita, i jo diria, com està contada per eixa veu que al marge de les cartes va contant. No sabeu lo difícil que és que te fas un embolic i al final dius qui està contant, i això està resolt de meravella. Per tant, per a mi, l'escriptura del llibre és la que salva, evidentment, la relació epistolar en Jesús Hermida, sobretot, clar, Jesús Hermida és més cridaner, no? Però jo, si m'haguera de quedar en les cartes, me quedo de Vicente i Emília, així de clar. Arriba un moment, ho dic, recordo quan una volta Manolo Rivas me diu, ya sé que la novela, los libros arden mal que te acabo de enviar es muy gorda, pero espónjala. Aleshores, bueno, pues en alguns casos, algunes cartes d'Hermida les he esponjado. Mentre que les cartes de Vicente no me n'he perdut ni una. Ni una. Vicente Yemi. Ni una. I després estan, comentava Adolf una cosa que fonamental, és que és un llibre que no conta personatges, que n'apareixen molts. Ahí està Jaime Millás, ahí està Pérez Boix, seria una quantitat de gent, Rosa Solves, evidentment, però és la història d'una època, i no només periodística. Periodística, evidentment, una persona que des de ben jove volia ser periodista i comença i acaba sent periodista. Jo només que vaig coincidir en Emília el primer any de Ràdio Nou, l'any que poguérem durar. No poguérem durar més. Uns quants no poguérem durar només que un any. Estava l'ínclito Amadeu Fabregat de director general, no ho oblidem, no era el PP. Jo la carta de despido la tinc del senyor Amadeu Fabregat. I Rosa i Emília i altra gent d'això, doncs una cosa semblant. Però vull dir que és la història d'una època política, social, periodística, afectiva, com s'estimava la gent aleshores. Per tant, i evidentment, com comentava Adolf, este llibre avui no hauria sigut possible. No hi ha cartes, clar, hi ha correus, evidentment, però ja no és el mateix. I després hi ha una cosa també. Quines cartes escrivíeu, tia? Joder, quines cartes llarguíssimes. És tremendo. Tot això és de veres. Vull dir, és que al·lucina. I fulls d'impremta, d'ara, del llibre. I quines cartes, no? Quines cartes. Això és impensable, no? Vull dir que és la història d'una època literària, periodística, sentimental, afectiva, amorosa, d'una època. L'escriptura salva qualsevol història. I en aquest llibre, com vos dic, la dificultat de tramar les veus és genial. I ho dic perquè és el que més admire dels llibres. Nota que m'he pres també. Vull dir que és una novel·la o no és una novel·la? Al final, fa moltes referències a Annie Ernaux, Emília. I Annie Ernaux, la novel·la més llarga seua, té 150 pàgines. Aleshores, Annie Ernaux, en una escriptura que és el seu últim llibre, penúltim, l'escriptura com un cuchillo, ella deia, en esta, que també este llibre també dona per això, l'autoficció, és una novel·la, no és una novel·la? A mi m'agrada llegir-la com una novel·la. Com una novel·la. I a Annie Ernaux li preguntaven per una novel·la que ella parla del seu pare, tot és molt autobiogràfic en les novel·les d'Annie Ernaux, i ella diu, jo considero que són novel·les, porque los personajes han existido, sí, mi padre ha existido y el aborto ha existido, que sufrí, pero yo los construyo como me da la gana, los relaciono como me da la gana, estructuro la historia como me da la gana.
y por lo tanto me gusta llamarle novela. A mi m'agrada a este llibre anomenar-lo com una novel·la. I per a que vegeu, i acabe ja llegint les paraules d'Emília, per què dic lo d'una novel·la? Perquè entenem sempre que la novel·la és ficció, sense dubtes. La metaficció, l'autoficció són altres coses, però la novel·la no hi ha dubtes, és una història inventada. Doncs bé, me queda grandíssim el que vaig a llegir, ¿no? Ella diu, es al final, pero antes de acabar necesito resolver el enigma inicial que me ha rondado desde el principio de la escritura de este libro. Fixeu-vos, no la història del coronavirus, no la història en Jesús Hermida o en Vicente, no, ¿a qué se está refiriendo? El enigma inicial que me ha rondado desde el principio de la escritura de este libro. Lo que estaba escribiendo era una biografía fiel o una ficción encubierta. Està parlant de l'escriptura. Està parlant de l'escriptura. L'enigma inicial era com resol això. De quina manera, el com resol. I acaba dient, el dramaturgo Sergio Blanco, en su libro Autoficción, una ingeniería del yo, me ha desvelado la verdad de que todo es ficción, porque nuestros recuerdos son ficción. És a dir, la veritat de la ficció. La veritat de la ficció. La ficció no enganya. No se pot aprofitar la ficció per a inflar-te a contar mentires. En la ficció no cap tot. En la ficció cap només una cosa. Que allò que t'estàs inventant, allò que estàs imaginant, siga no verosímil, no creïble, que siga veritat. I el llibre d'Emília, i ho deixa ben clar en aquestes dos ratlles que he llegit, si l'hauria de definir en una paraula, és ixa, veritat. Gràcies, Emília. Pues moltíssimes gràcies, Alfons. Bueno, pues Emília, jo crec que tots te coneguem, però la veritat és que n'hi ha dues coses que no puc deixar de dir, que és tots els llocs, tots els mitjans en els que has treballat, que bueno, jo crec que a tots ens fa força, no? Diario de València, el Periódico de Catalunya, La Verdad, El País, El Levante Mercantil Valenciano, Le Monde Diplomatique, Valencia Fruits, Valencia Semanal, Interview, Tiempo, Dinero, Viajar. Tiempo, Dinero, Viajar són tiempo, recordeu, no? Tiempo, Saó, Radio 9, que mos acaben, va ser poquet, Televisió Espanyola Aitana, Canal 9, i ja després, quan vas passar al Consell de... el que seria ja el preconsell o el Consell del País Valencià. I per altra banda, també el que ha sigut la teua força de compromís social com a fundadora de la Unió de Periodistes, com deia Alfons, membre ja últimament a CICOM o Observatori València contra la Corrupció, que també t'ha llevat a aquesta presència en el Consell de Transparència i l'accés a la informació pública i el bon govern. És a dir, que per a nosaltres és un referent, crec que per a moltíssima gent eres un referent, no solament com a periodista, sinó com a persona compromesa en aquesta tasca tan complexa de fer una societat, en aquest cas tenint en compte la transparència o la lluita contra la corrupció, i en la que hem compartit lluites i continuarem continuant per tota l'estructura sociopolítica que tenim. Però n'hi ha una altra cosa que és més curiosa, que va ser fa uns dies buscant i dic, ostres, i llavors, sabeu que la Viquipèdia, com deia Alfons, ahir vas buscar coses, però tenen etiquetes, no? Entonces dic, ostres, jo no sé si tu saps com estàs etiquetada, però estàs etiquetada com a escriptora carcaixentina, activista valencià contemporània, activista, feminista valenciana contemporània, que també, queda't, alumna de la Universitat de València, que ho vas fer,
periodistes valencians del segle XX i ara, a lo millor, periodistes valencians del segle XXI. Què? Que són diferents categories. Clar, jo soc conscient que molts de nosaltres és raro, però n'hi ha gent que està començant ara en el XXI. Assagista valenciana del segle XX en castellà, assagista valenciana del segle XXI en castellà, feministes del segle XXI i feministes del segle XX. I aquests són els teus etiquetatges i estic segur que estem supercontents de compartir amb tu feminisme, periodisme, acció ciutadana i el poder gaudir de la teua... ¿Has visto? No tenia ni idea. Bueno, pues mira, està molt bé, no? Perquè més o menys sí que coincidís alguna cosa en tu, no? Bueno, pues com hem començat a agrair-te moltíssim el que hagis optat per estar en la vostra casa, que és cert que la Unió de Periodistes així quan feu les assemblees els dissabtes vos acollim com a bons veïns. I moltíssimes gràcies també. Jo reconec que estic encara a la meitat, però sí que he descobert, i vos vaig spoiler, en el moment que passes de ser Emilia Bolinches a ser la Emi, que és en la pàgina 24. Fins a aquest moment jo no note l'autoficció i ahí ja dic, ostres, esto ja va en serio, no? La cosa. Bueno, moltíssimes gràcies i sense temps, Emília, sense temps. Bé, anem a veure. Que després de tot el que heu dit de mi i del llibre, sobretot del llibre, pues només me queda que agrair-vos-heu sincerament. Gràcies també al col·legi per donar-me i a tu, Carles Xavier, per facilitar on, com ha dit Adolf, per a nosaltres els periodistes de la Unió és com en nostra casa perquè hem estat així any rere any en totes les assemblees, totes les reunions i tot, no? I bé, i gràcies a tots vosaltres per estar ahí en mi esta vesprada, que es importante. Gracias. Y ahora parece que voy a seguir en castellano, porque la costumbre obliga a la intervención de la autora como para señalar las motivaciones que la han impulsado a escribir el libro. Está claro que, como ha dicho Adolf en el prólogo del libro, para una periodista que se dedica a contar lo que pasa día tras día, escribir un libro es otra cosa. Una cosa bien diferente, añadiría yo. Y no solo por el proceso del libro, que es muy largo y muy diferente entonces a los procesos periodísticos, sino también porque estás obligada a nutrirte de recuerdos, un material muy sensible y delicado. Por suerte soy una persona guardadora y conservo muchos papeles y documentos que me han ayudado a completar esos recuerdos. Las cartas son todas auténticas, las tengo guardadas y estoy dispuesta a darlas. Porque Confíen. para que yo las quiero yo ya. Eso. La primera motivación la encontré durante nuestro confinamiento por la COVID. A ver si se acoplen. Vale. La primera motivación la encontré durante nuestro confinamiento por la COVID. Ahí experimenté el enfrentamiento con la muerte, que constituyó el acto más íntimo que he experimentado en mi vida. Me pilló desprevenida, la verdad. Fue una entrevista para la que no estaba preparada. Y es posible que no lo estemos la mayoría de nosotras y de nosotros. Pero de eso no solemos hablar, porque da mucho yuyu. A mí me daba. Casualmente, hace unos pocos días, en una reunión de amigos, después de una comida y ya en una larga sobremesa, una amiga que la he visto y está por ahí, la he saludado antes, pianista profesional, quiero decir, pianista concertista, Enriqueta Navarro, se quejaba de que nadie nos preparaba para morir. Nadie nos ha preparado para morir.
Es verdad, Enriqueta, es verdad. Pero yo no estoy segura que esa enseñanza sea posible, más allá de los efectos anestésicos de las religiones. ¿Se puede enseñar ese paso de un acto tan individual y único que en principio no tiene retorno? ¿Quién es el valiente o la valiente que se atreve a elevarse como profesor o profesora de una materia de la que desconocemos casi todo? Para todas nosotras y nosotros, la muerte siempre es la de los otros, aquella que te produce una pérdida, un vacío, que no tienes más remedio que acabar aceptando con un duelo corto, largo o larguísimo, según las veces, según las circunstancias, según los casos, según las personas. Y lo digo hoy cuando todavía me siento angustiada ante la reciente pérdida sufrida por los periodistas que acompañamos en su último viaje a nuestro compañero Jesús Sanz. Pero nuestra muerte es otro asunto muy diferente. Y creo que cada una de nosotras se tendrá que enfrentar a ello a su aire y como pueda. He de deciros que, contrariamente a lo que se piensa, no siempre acaba mal. En mi caso, salí bien librada, pero me cambió la vida. Y no solo a mí, a más personas. Recuerdo ahora, hace 3 o 4 noches, estaba viendo la televisión, había un programa que quería ver nuevo, que se titula La vida después de. Se trata de averiguar qué pasa después de algo importante que ha pasado en las personas. Pues después de un divorcio, después de un cambio de oficio, después de una mudanza de una ciudad, algo así importante. La presentadora era Ana Milán, que es una actriz que ha sido, pasadora de modelos, actriz de cine y de teatro y de televisión, de muchas cosas. Y entonces el primer programa, el estreno del programa era con Rosalía. Quería verla, tenía curiosidad por saber aquello que iba a aportar. Efectivamente salió Rosalía, primera sorpresa, salió como para vestida, no como es habitual, sino como para estar por casa. Se sentaron las dos y se pusieron a hablar. Segunda sorpresa, no era una entrevista, era una conversación de 2 mujeres, de 2 amigas que se ponen a hablar. Y entonces hay un momento en que Ana Milán le pregunta, bueno, te ha salido todo muy bien, has tenido éxitos brutales en todo el mundo, no haces más que un disco detrás de otro, todos, el último es mejor que el anterior y así, pero habrá algo que tendrás que no será tan exitoso. Y entonces ella dijo, pues mira, sí, no me llevo bien con la soledad, no me llevo bien. Siguieron hablando y otra sorpresa, Ana Milán le pregunta, ¿tú tienes alguna pregunta que hacerme? Yo no lo había visto eso nunca, que una entrevistadora o que una presentadora preguntara que le hicieran una pregunta a ella, nunca lo había visto. Y dice, sí, tengo muchas. Dice, pues no. Dime una, la que quieras, pero solo una. Entonces dice, bueno, pues dime cómo te las ingenias, cómo te las arreglas para vivir a gusto contigo misma. O sea, estar tú sola. Porque yo no sé cómo hacerlo.
Y entonces Ana dice, bueno, no me gustaría contestarte a eso porque lo pasé muy mal, es muy doloroso y no me gustaría que lo pasaras tú. No te lo voy a decir. Sí, por favor, dímelo, por favor, dímelo. Dice, vale. Y entonces literalmente le dice, es que un día yo me morí, ¿sabes? Y eso me cambió la vida. Silencio. El silencio en televisión es lo peor que te puede pasar. Pero bueno, siguieron hablando. Ella explicó todo su proceso y Rosalía lo estuvo escuchando. Bueno, quiero decir que esto lo digo simplemente como para que sepamos que eso pasa a algunas personas también. Y que ahora está empezando a decirse públicamente. Lo que ocurre es que yo al día siguiente y otros días siguientes estuve mirando en la prensa y nadie dijo nada de esto que os estoy diciendo, pero pasó y nadie dijo nada. Todo el mundo habló de la catolicidad de Rocío, de su espiritualidad, de no sé qué, de no sé cuántos, pero nadie aludió a esto que os digo. Entonces, volvemos a la pandemia, cuando estábamos en la pandemia, donde estábamos recluidas en nuestras casas y nos dedicamos a hacer cosas para pasar el tiempo, porque no sabíamos cuánto tiempo nos iba a durar. Pues algunas organizaban los armarios, otras la ropa, otras cambiaban los muebles de sitio, otras se dedicaban a hacer platos nuevos o pasteles, incluso alguna hacía pan. Me hizo gracia, ¿no? No se me hubiera ocurrido nunca hacer pan, pero sí. Entonces yo en esos días también me puse a arreglar papeles y carpetas a ver si podía tirar cosas y entonces fue cuando me encontré con la famosa carpeta verde. Una carpeta que estaba olvidada, aparcada y escondida entre muchas otras, desde hacía 40 o 50 años. Ahí estaban las cartas y ahí estaban muchas más cosas, documentos y más cosas. Al leer aquellas cartas se me cayó el alma a los pies y entonces inicié un juicio. No el juicio universal bíblico que aparece en el libro, después en unas cartas, el teatral, que Manuel Molins podría hacer una pieza escénica con todo ello, sino un juicio individual y personal. No como dirían y como dicen hoy los juristas, fulano contra fulana. No. Sería Emilia versus Emi, teniendo en cuenta que versus, el significado de versus latino, que no es el que nosotros utilizamos normalmente, sino que es Emilia hacia Emi, en el camino de ir hacia ella, delante de ella. Ese es el sentido latino auténtico de versus, no el que pensamos que es confrontarse. Entonces, tampoco voy a hacer spoiler de esto, pero 3 meses después, cuando ya nos dijeron que podíamos salir, salíamos a la calle un poco, pues estuvimos con amigos y me entrevisté con Jaime Millas, que también está aquí, y estuvimos hablando de lo que nos había pasado a cada uno de los dos. Entonces, hablando con él, me dijo, eso que cuentas, Emilia, es una novela. Y yo dije, ¿una novela? ¿Estás loco? ¿Qué va? ¿A santo de qué? ¿Yo novela? No. Dice, sí, claro que sí. Y además la tienes que escribir. Bueno, pues funcionó.
Así empecé a escribir cartas marcadas y elegí el género epistolar que, como efectivamente habéis dicho, está poco utilizado en la literatura. Y cuando se utiliza casi siempre es para publicar cartas de autores famosos y enseñar puntos de vista, una visión desconocida de ellos que tiene la gente, ¿no? Entonces, pues así tenemos, pues por ejemplo, las cartas de la famosa francesa Madame de Sévigné del siglo XVII, o la correspondencia entre Emilia Pardo Bazán y Benito Pérez Galdós del XIX. Pero, en fin, el género epistolar se ha ido utilizando así de vez en cuando. Últimamente, por ejemplo, tenemos una selección de cartas de amor de nuestra María Beneito. Y también unas inesperadas cartas, las últimas, que parece que serán las últimas, de Gabriela Mistral, casi 70 años después de su muerte. Y las traducidas ahora de Jane Austen. O sea que todavía hay material por ahí que va saliendo. Pero el género epistolar no es solo de mujeres, también afecta a los hombres. Ahí están las cartas íntimas de Lenin. Y pronto podremos leer, gracias a la Academia Valenciana de la Lengua, que aprovechando que dedica este año a Francesc Almela i Vives, ha decidido publicar una selección de las 1.431 cartas que se conservan en la Biblioteca Valenciana. En mi caso, no sé si fui yo quien escogió el género epistolar o las cartas me eligieron a mí. La verdad es que cuando las leí me di cuenta de que eran muy literarias, pero mucho. Y las aproveché para utilizarlas sin pensarlo dos veces. El libro, naturalmente, como ya habéis dicho, al recorrer la experiencia personal y profesional de una periodista, pues aborda una serie muy variada de temas como el periodismo, la política y la lucha de clases. Quiero decir que cuenta qué pasaba durante el franquismo, cómo trabajábamos en la transición y ya más tarde en la democracia. Y sobre los temas personales, pues se habla del amor, de la amistad o de la familia, entendidos de forma tan diferente según los tiempos. Hablamos de una protagonista y de su íntima amiga de Benidorm, que están convencidas de que son unas inadaptadas de libro, cuando en realidad son unas desclasadas. En Cartas marcadas se puede observar el papel jugado en la transición política de los miles y miles de hijos de los vencedores, que apostaban claramente por la democracia, la autonomía y las libertades públicas, al enfrentarse a una doble lucha, en las calles a la policía y en sus casas a los padres y a las madres franquistas. También el libro puede ser leído como un canto a la emancipación de la mujer mucho antes de que apareciesen en el lenguaje habitual las palabras como feminismo, lesbianismo, salud sexual y reproductiva, empoderamiento, el llamado techo de cristal o el movimiento sufragista de las mujeres inglesas. Yo no oí estas palabras en su auténtico significado hasta mucho después. Recuerdo la visita memorable a Valencia de la fantástica Montserrat Roig, que nos reunió en la mítica librería Reilovsky, fundada por Juan Pedro Fondemora, y creo recordar que por los años 80. Allí estábamos aquella tarde todas sentadas en el suelo, porque habíamos quitado las sillas, porque no cabíamos, con las sillas no cabíamos. Y ella, Montserrat, también estaba sentada en el suelo. Allí nos confesó, con valentía, qué significaba ser feminista. Y cómo, siendo feministas, también teníamos derecho a tener deseos y sueños vergonzosos. Esos que todas sentíamos, pero no teníamos ni palabras ni valor para pronunciarlos.
Luego aparecieron los grupos feministas ya en la universidad, en los sindicatos y los partidos políticos, en las asociaciones cívicas y más tarde en los grupos de periodistas con visión de género. Y ya hace poco, las directamente periodistas feministas como Les Beatrius. Solo un par de frases para mostrarme en contra de la llamada literatura de mujeres, en la que detesto que se me coloque por ser precisamente mujer. Porque una cosa es establecer injusta y falsamente que la literatura de mujeres es una literatura menor, limitada a niñas y niños o a novelitas de amores juveniles. Y otra, estudiar y determinar cuál es la participación de las escritoras en la literatura de nuestro tiempo o de otros tiempos. Si he utilizado las cartas como vigas maestras con las que he estructurado la novela, la autoficción me ha servido como la columna vertebral que mantiene en pie la construcción del edificio narrativo. Ahora voy a hablar de la autoficción. La autoficción hasta hace poco, en poder casi absoluto de los cantantes y creadores teatrales, se ha ido extendiendo también a la literatura y a la música. En el caso de las creadoras, de las mujeres, también han sido las anglosajonas las primeras en abrirnos el camino. Ese fue el registro que decidí establecer en la estructura del libro a la hora de escribirlo. Por tanto, en este libro está mi biografía, pero novelada, es decir, ficcionada. Al leerlo, asumí las tesis del chileno que has hablado, Sergio Blanco, en su ensayo, Autoficción, una ingeniería del yo. Autor que, además de ser un maestro en la autoficción, es un creador teatral magnífico. Él explica la autoficción como un cruce de relatos reales y ficticios en los que se establece un pacto de mentira en contraposición al pacto de verdad de la autobiografía. Porque en la autoficción no importa tanto hasta dónde llega la verdad y la mentira, sino su funcionamiento en el relato. Y es en este registro en donde yo he establecido una negociación y un pacto conmigo misma entre lo que me convenía a mí y lo que convenía al relato de contar y callar. Por eso, en la autoficción de Cartas marcadas, la que aparece ahí soy yo y no soy yo al mismo tiempo, como tú decías. Estoy de acuerdo. ¿Soy yo aquella jovencita aficionada al boxeo y loca por Cassius Clay? Por Cassius Clay, su negativa a ir al Vietnam y su no a la guerra tan actual ahora. Por supuesto, ahora detesto el boxeo y no comprendo cómo puede ser tenido como un deporte. Pero sigo siendo defensora de no a la guerra. Y más que nunca. ¿Es verdad, seriamente, que pensé en presentarme a las elecciones municipales en octubre de no recuerdo ya qué año? No me acuerdo. Hoy en día realmente hay un debate muy interesante en torno a este híbrido que es la autoficción. Es que es un híbrido, porque tiene de todo en la literatura. La alcoyana Carla Simón ha dicho, y yo estoy de acuerdo, que la generación de los 80 ha sido olvidada porque la memoria está teñida de estigma y del dolor que las muertes produjeron en las familias. Es muy difícil encontrar familias que no tengan este estigma y ese dolor. En la mía también hubo de eso. Lo aseguro. El alicantino Roberto Hurtado nos decía, y creo que no le falta razón, que el tiempo no cura nada si no se recuerda. Yo seguramente necesitaba recordar para curarme de algunas cosas mal digeridas, sin olvidar que, y vuelvo a las palabras literales de Hurtado,
la memoria individual es una grieta de la colectiva y lo que recordamos a solas pertenece en el fondo a todos. Cierro comillas. Durante el proceso literario he ido aprendiendo cómo la literatura tiene unas posibilidades restaurativas y sanadoras formidables. Pero para alcanzarlas, para disfrutarlas y enriquecerte, se ha de superar antes el miedo al riesgo de caer en el vacío del acantilado. Al menos yo lo tuve así. Y solo unas palabras para explicar el papel que juega Benidorm y su mar en el libro. Sencillamente, Benidorm es la Ítaca de la protagonista, donde después de un larguísimo viaje ha retornado. Es el paraíso recuperado. No hace mucho estaba con un grupo de gente, entre los que seguramente tenían la percepción de Benidorm, popular y turística al uso. Mencioné que iba a pasar unos días de vacaciones allí y una persona del grupo me conminó de forma un poco despectiva. ¿A Benidorm? Dijo. ¿Y qué se te ha perdido a ti en Benidorm? Y yo le contesté rápida. ¡Uf! Muchísimas cosas y personas, pero te aseguro que las voy a recuperar. Estoy decidida a ello. Bien, para acabar, quiero aclarar que en Cartas Marcadas falta la bibliografía y la filmografía. No como un listado de sabiduría académica para lucirme con credenciales indiscutibles, sino al contrario, como una herramienta que ha constituido para mí el grano y la paja de una formación popular y culta de la que me he alimentado. De esos libros y de esas películas he adquirido las fuerzas, las ganas, la pasión y el ejemplo de los y las que me han precedido. De ellas he bebido unas certezas que me faltaban y también unas incertezas que necesitaba investigar e incluso rechazar. De esta forma, cuando al final del libro, en los agradecimientos, que habitualmente es un asunto que me salto de los libros que leo porque no me interesan, yo quería que fueran unos agradecimientos muy especiales y que estuvieran dirigidos a los lectores y a las lectoras. Por tanto, los que lleguéis al final del libro, no os extrañéis que figure, por ejemplo, entre los agradecimientos al filósofo Immanuel Kant, por citar a uno tan alejado de mí física y temporalmente, porque lo he llevado conmigo siempre y lo sigo llevando. Y con él muchos otros, porque sus vidas, sus hechos, sus pensamientos y sus sentimientos me han servido como incentivos y reactivos para mantener mi aventura literaria y vital. Son los referentes tardíos que me los he buscado y que me han ayudado a escribir lo que quería. Y ahí pongo a lectores y lectoras que lleguen hasta el final de Cartas Marcadas como testigos fieles del poder mágico que tiene la literatura, de ser capaces de apropiaros de este libro y hacerlo vuestro. Si queréis, solo si queréis. Sí. Bien, si quieren, sí. Si no, pues... Estava dient-li... Bueno, moltíssimes gràcies. Perdó. Moltíssimes gràcies. Un goig sentir-te. El spoiler de que les cartes son verdaderas es un spoiler que os ayudará, pero ya no lo vais a vivir desde la incertidumbre. Que es la que yo tenía. Decir, la pregunta era, ¿pero son verdaderas? ¿No son verdaderas? O sea que gracias por ayudarnos, ¿no? A ver, tenemos la posibilidad, si os apetece, de tener algunas 3 o 4 intervenciones que nos puedan ayudar a ampliar
las palabras de Emilia. Y si no, pues bueno, a ver, hay que firmar. Hoy sí que hay que firmar mucho. Molta gent que apareix al llibre. Clar, esteu ahí, ara ja vos esteu comprovant que esteu ahí. A veure... O que hablen ahora se callen para Si empezamos por el provocador, que sería Jaime Millas, ¿no? Sería el culpable, ¿no? Yo lo que me gustaría es que explicaras un poco más cómo se ha ido construyendo Emi. ¿Cuál era la relación que tenía Emilia con Emi al principio del libro? ¿Y cuál es la relación que tuviste cuando acabaste el libro con Emi, que es el personaje que construiste? Un poco explicaras más cómo la novelista se fue alejando de su propia vida y fue observándola y fue juzgándola, ¿no? Porque un libro son muchos libros a la vez y el que se publica aquí, en el caso tuyo, ¿no? Es el resultado posiblemente de 3 libros, ¿no? O de dos reescrituras, ¿no? Entonces, todo ese proceso de creación, ¿cómo se ha ido cambiando la relación entre la escritora y el personaje literario? Sí, mira, por ejemplo, al principio todo estaba con iniciales, o sea, no había nombres. Yo era E, otro era X, otro era P, otro era, ¿sabes? J. Sí. Y porque estaba muy metida dentro de los personajes, claro. Pero luego, poco a poco, a medida que fue pasando el tiempo, y se fue distanciando la autora de la narradora, ¿vale? Que es más complicado, pues entonces al final dije, porque me daba vergüenza, ¿no? Poner los nombres, sobre todo por si había alguna persona que se podía sentir, no sé, que no molesta, ¿no? Mal. Pero al final, cuando puse mi nombre, lo que me parecía ridículo y absurdo era que yo, con mi nombre, me estuviera refiriendo a personas desconocidas, es decir, que nadie conocía. Era absurdo, eso no era novela, eso no entraba en la novela, no podía ser. Entonces me pidió los nombres también, y entonces fui poniendo todos los nombres de todos los personajes reales. Y entonces yo me fui distanciando. También la distancia psicológica fue paulatina y me costó bastante. No es fácil, ¿eh? Bueno, Emilia, jo volia felicitar-te, donar-te l'enhorabona, vale? I fer-te una pregunta de 600 pàgines. Jo també m'he quedat, dic, ostres, 600 pàgines. I quan has començat un poquet a mirar-lo, volia preguntar-te com te sents després d'haver complit aquest somni, no? De que dius, tinc que escriure un llibre, me'n vaig a Benidorm, tens que escriure, i ara que ja està així, que ja el teniu tots en les mans, no sé, com te sents. I després una altra cosa respecte al contingut, que bueno, jo he començat a fulletjar-lo i m'ha sorprès aquesta vessant religiosa, no? Teua, de la missa, de tal, de no sé què, d'aquesta creença religiosa, no? I estava esperant un poquet i se'n vaig del 68, no? Que ha anomenat Adolf, que no sé si en un moment irrompís de colp o és algo paulatí que va poquet a poquet, no sé, un poquet i se contrast, no? Si vas caure del cavall com Sant Pau o va ser paulatí, un poquet, aquestes dues coses. Sí, bé, jo la meua educació és d'una religió catòlica, apostòlica i romana, molt clàssica, no? Un col·legi de monges, per tant, clar, era així. Però després això se va transformar, curiosament, en una sèrie de cristians que entonces existien,
cristians crítics en el Vaticà, en l'autoritat eclesiàstica, i jo tenia amics, i el meu home també tenia amics que eren monges i retors. Sí, però al final, tant uns com altres se van eixir dels seus convents per a ser més bons cristians. Entonces, se mesclaren amb la gent i no volgueren estar, o sigui, eren molt radicals en el sentit d'estar entre la gent. Això a mi va ser un pas més. Després d'ahir va passar un poc el tema del comunisme, que també és una mena de religió que... Però és que jo ho prenia així. No, sí, ja ho sé. No és Madrid, però... A mi m'ocorria això, no? Jo ho prenia com la comunitat, no? Abans era religió, després era política, no? Entonces va començar això. I el 68 és que jo sí que el vaig viure, perquè jo estava en la universitat en el 68. I entonces estàvem en relació, sabíem el que estava passant en França, no? I estàvem, jo recorde en la universitat, en el maig del 68, fer una manifestació allí en la nau, i una cosa que apareix en el llibre, que és veritat, una reunió, una assemblea multitudinària que d'ahir va eixir ja en manifestació per tot el claustre. I en aquesta reunió, per exemple, va eixir que tinc ahir, Daniel, el polític, l'estudiant polític, que jo li faig una poesia, perquè me va cridar molt l'atenció. En aquest moment era el 68 francès, era els criteris de llibertat, de democràcia, de tot el que no teníem, perquè així en el 68 encara era Franco. O sigui, no podíem ni reunir-nos dues persones juntes perquè estava prohibit, ni... bueno, res. Entonces... Sí, ho vaig viure, va ser en aquest moment, no és que va vindre més tard, no, perquè a més jo l'any següent vaig anar a París i ho vaig veure, vaig encara veure tots els... Però dir que va vindre a la societat va vindre un poc més tard. Clar, sí. Va vindre un poquet més... Però jo ho vaig viure en aquest moment i vaig veure allí, encara vaig veure en París els carrers mig destrossats per les lluites que havien passat, no? O sigui que sí, que ho vaig viure, i les pel·lícules que digueu del 68, la Nouvelle Vague, va ser les meves pel·lícules de l'època. Per cert, que la pel·lícula d'ara de la Nouvelle Vague també vos la recomano perquè és fantàstica. Sí. I com te sents després de tot l'esforç? Doncs mira, ara... Estava preguntant. Sí, me sent molt, no sé, molt de speed, no sé com dir-ho, perquè vos veig a tots per així, amics, companys, família, tot el món, no sé, estupendo, me sent molt bé. Molt bé, doncs dos paraules més perquè ja vos veig molt calfant i ja mos coneguem. Senyor Pastor. Bueno, un plaer estar així i un plaer llegir el llibre i a més en alguns moments escoltar-te el procés de tensió que t'ha suposat inicialment i després, no? Crec que la Viquipèdia se queda curta en les etiquetes perquè, bueno, crec que valenta, inquieta, curiosa,
serien elements molt característics de la teua trajectòria personal que ens descriu, com estava dient també Alfons i Adolf i demés, una època històrica llarga, que una persona nascuda en una família burgesa, com va evolucionant i com va reafirmant-se, i que a més no pares, és a dir, perquè com t'atrevisses a Hermida a escriure-li per morro, o a un retor que acaba l'acte i vas i li qüestiones la història. Això demostra que eres una persona inquieta, inconformista i que sempre has plantejat coses. Crec que a més és molt important el que planteges el renaixer, perquè ni els més íntims podíem saber la teua edat. I la confesses en el propi llibre, la qual cosa vol dir que tens un plantejament superinteressant respecte a lo que has fet, i crec que a més és un testimoni d'una època valenciana, internacional, però que a més jo tiré de més aquesta part final, perquè conforme anava llegint coses que no sabia, m'he fet més savi. Inclús tinc una llista de coses per averiguar de gent de música, de gent d'artistes, de gent d'escriptors, que vas així a desllissant. I les cartes són al·lucinants. O sigui, unes cartes com 24-25 anys que dius, clar, jo comprenc que la gent dubte de que siguen de veres, però és que són cartes bestials, no? Inclús jo en algun moment t'he preguntat com és que tenies tu les cartes que enviaves i ho has desvelat perquè és de veres. És a dir, que aquesta pregunta que has desvelat de que són de veres, vinga, va, com les tenies tu? Diu, mira, per això i per l'altre. O sigui, bestial. I realment una gozada, i a més escrius, el que estava dient Alfons, escrius molt bé, aplega molt. O sigui, n'hi ha reflexions molt profundes i a la vegada se llegeixen molt fàcilment. Gràcies. Parla. No? Un poquet al fons, sí. Una cosa que no... Crec que l'ha anomenada Emi, però que a mi em sembla fonamental, no? I a més està al llarg de tot el llibre, no? I així en la sala hi ha moltíssima gent que s'identificarà en el que vaig a dir ara i que tu has comentat molt de passada, però que a mi m'ha interessat molt. Has parlat del coronavirus, has parlat de moltes pèrdues, no? Però hi ha una cosa que està també per tot el llibre, no? Perquè tu, com dius, vas a la búsqueda d'eixa Emi, i torna altra volta a la teua admirada i també meua Anier, que mai va poder superar el que ella deia traïció de classe. Mai la va poder superar, no? Mai. Ella era família, al revés, vull dir, era família obrera i la traïció és a la seva família. I la seva manera de portar bé aquesta traïció era fent les coses bé. Allò que havia provocat la seva traïció de classe, doncs ahir està convertida en una de les millors escriptores de la literatura contemporània. I m'interessava molt aquesta reflexió a la contra. És a dir, per què? Perquè el discurs, evidentment, el discurs, sobretot a Espanya, sobre la memòria democràtica, està basada en la figura dels vençuts, però oblidem que sempre hi ha gent que ha traït el seu origen, en el que això suposa de patiment, també, suposa de pèrdua, també, suposa de reconstrucció, també, i de sobte te trobes molta gent que està en este costat on estem nosaltres, per dir-ho d'alguna manera, i que te diuen, jo pertany als vencedors. Parla sobretot de la renúncia política i ideològica. Per tant, i això jo ho he vist en tot el llibre, des del primer moment que contes la teva història familiar, i com te vas desarrelant d'això. I això no és fàcil. I jo crec que és una de les coses que més m'ha interessat del llibre. He anat pensant constantment que cada cosa en la que tu te clavaves, o bé Emi o bé Emília, estava ahí, vencent, intentant vèncer aquesta espècie de traïció de classe política, familiar, en definitiva. I jo crec que això suposa un acte de valentia molt gran,
perquè és molt difícil passar aquesta frontera. I això ho he volgut llegir en el llibre i sobretot ja des del moment en què tu t'identifiques molt en Annie Ernaux. I aquestes dues traïcions de classe, tot i que en un altre costat de l'espill, cada una de vosaltres, no? És que Annie Ernaux és de la meva generació. És que jo pensava que no, que era molt anterior, i no, estàvem al mateix temps. Annie Ernaux també posa les fotos de quan era jove. Sí. En els llibres posa quan era jove. Però curiosament teníem com a dones, vull dir, els problemes iguals en França i així. O sigui, nosaltres des d'ací pensàvem que en França estava tot resolt, i no era veritat. Ella estava patint exactament les mateixes coses que nosaltres ací. És curiosíssim, jo no ho sabia. Quan la vaig llegir me vaig adonar que era de la meva generació, al mateix temps que jo estava ací, demanant la pil als metges que no volien donar-me-la i que me donaven un interrogatori en tercer grau per veure si me la donaven o no, i no me la donaven, a ella le passava igual allí. Sí, hi ha una història, en definitiva, no sé si se sent, hi ha una història que és una història d'emancipació, que és algo que avui està posat, jo crec que està en el centre de la situació que vivim avui, i hi ha un moviment de repressió d'aquesta idea de l'emancipació, i d'alguna manera és això, estem en aquest punt. M'he quedat molt en aquest discurs, és de veres, ho repetís perquè de tot el que contes en el llibre, la emancipació que comenta Adolf, com l'has tirat endavant i no és fàcil, quan tens darrere tota una història familiar, no és fàcil. Perquè Annie Ernaux ho està patint encara, encara ho està patint. A França no es penseu, Annie Ernaux a França ha sigut quasi absolutament criticada quan del Nobel. I només per una raó, per ser d'esquerres. Per ser d'esquerres. Només per això. Vull dir que aquesta renúncia, aquest desig d'emancipació i portar-la endavant, com comentava Adolf, no és fàcil. I pagues un peatge. I Annie Ernaux, que és l'exemple més clar, està pagant-lo, tot i del Premi Nobel de Literatura. I això és una de les coses que més he admirat en el teu llibre. I quan ella parla del tema de la història, és que és tremenda, clar, perquè diu, els historiadors en què se fixen? Se fixen en les batalles, en les guerres, en els camps, no sé què, i no se fixen en res més. Llavors, ella, en l'obra que diu Els anys, no? Sí, Els anys, que la cites en el llibre. Fantàstica, fantàstica. Eixa novel·la és fantàstica. És que està pegant-li en el clau de tot, de dir, és que no se n'adonen de res, se n'adonen d'una part ínfima de lo que està passant i de lo que ens està passant a la gent del carrer. Impressionant. N'hi havia una paraula per ací i una altra per allà. Emília, el meu és molt curtet. És una mena de nota a peu de pàgina. Has dit al principi que no ens ensenyaven a morir-se, no? Sí. En els salesians fèiem un exercici els primers dimecres de mes que els deia el ejercicio de la buena muerte. Consulteu en internet, perquè si vos heu compte de què anava la cosa, no podreu dormir. Gràcies, Olmos. És una recomanació. També és de veres que el llibre de la vida diu que solament tenim dos certeses. Una, que totes morirem, però no sabem quan. Entonces no sé jo si l'exercici este... I després també n'hi ha crítics en el món de la pedagogia. No és que no ens ensenyen a morir, sino que no nos enseñen a viure, que eso es lo pitjor. Por així estava la... Sí? Jo me n'és de la novel·la perquè no l'he llegida, la compra avui, entonces no puc fer només que donar-te les gràcies una vegada més per lo que estàs fent. I deixar constància de que tant Rosa Solves com Emi Bolinches fa almenys 30 anys
li diguérem, així en viu i en directe, per favor, no vindries a una oficina que portem 2 dones, en xilets, això és en Saó. i de tot. Saó. En Saó. Vale. Entonces, vosaltres li cridarem a Emi i li diguérem, Emi, estem fent això, però així tots són sants varons, però tots són tios. Sobretot sants. I realment fa molts anys. Però nosaltres com a dones pensàvem que feia falta una altra mirada, ja que havia tanta revolució, perquè s'havia fet el 68 en França, havien fet així també, havia mort Franco, que el dia que va morir Franco no saps la revolució que teníem allí en les màquines d'escriure i tal, perquè no sabíem si venien a fer-nos una inspecció, perquè realment això no estava clar, que hi hagueren editorials que se dedicaven a fer un altre tipus de política, però que era essencial en els temps aquells. Nosaltres s'aixuàvem que ens fitxaren també, perquè, clar, eren tots retors d'esquerres, lo menos. Però pensàrem que una solució seria que hi hagueren dones que se perdien realment el que era l'oportunitat d'estar en el carrer, en textos i en disciplina de poder portar una casa, criar a molts fills, però endavant en l'Espanya que esperaven. Entonces, ells sorpresivament ens digueren que sí, que estaven disposades. Jo dic, no sé si podrem pagar-vos, però en fi, no passa res. Això tenim que fer-ho. Entonces, aprofite l'ocasió per a dir que hem sigut sempre fans d'elles, les hem seguit en tot el que han fet, el que han escrit i sobretot en la revolució que se va organitzar, fins que després va ser el cop d'estat i ens ajuaren també allí en l'oficina que vingueren per nosaltres, perquè era altament difícil. I una volta més, moltíssimes gràcies. A vosaltres, lo més bonico d'esta història és que van ser elles dos les que van obligar al cap de la redacció, el pare Comés, sí, de que ens contractaren per a fer una columna mensual que vam fer, però curiosament nosaltres dos, Rosa, no vam saber que eren elles les que ho havien imposat i les que pagaven el que ens donaven. O sigui, això no ho sabíem més que molts anys després ho vam saber. O sigui, funcionava la sororitat ja entonces. Vale, que conste. Bueno, aprofite per dir-vos que en 2 setmanes o 3 presentem l'últim número de Saó, especial del finançament del País Valencià que ha coordinat Vicent Soler. Pues, companyes i companys, amics i amigues, ha sigut un plaer sentir-vos, aprendre, i jo crec que també de trobar-nos, dir-vos, ja tenim més llibres, ens comuniquen que ja podeu continuar comprant. N'hi ha un moment que al final de les paraules d'Emília parlava d'aixòs agraïments, no? Jo m'havia quedat con el del George Orwell, que tant serà, ens ajuda a entendre el 1984, no? Com el Ministerio de la Paz y de la Guerra, dius, ostres, mira, és Trump, no? O sea, este rollo que tenim. Però bueno, el més interessant és que a agraïments li poses música. Entonces, en forma de sorpresa, havíem pensat acomiadar-nos. Bueno, mentre t'aplaudim i comences a signar, posar de fons a la Violeta Parra. Sí, Vicent lo té ahí. Gràcies a totes i a tots. Gracias a la vida